Ho treu molt bé, En sèrio, Ja, però molt bé. Saquem hores, Amb el president dèiem quina enveja, això ja se'ns ha passat a nosaltres. Bueno, no sé, potser amb un xanda... Bueno. Hem passat de ser una autopista a un carrer. I, per tant, allà on hi havia molt pocs ponts de comunicació entre barris, ara tenim moltes passarel·les. Passarel·les que ens permeten comunicar, interrelacionar, cada vegada compartir més els barris d'un cantó i de l'altre, que cada vegada hi haurà més contingut i més intercanvi. Hem convertit el que era espais verds que ningú utilitzava, perquè aquelles zones que hi havia verdes sí que eren verdes, però ningú les podia fruir, ara s'han convertit en espais on els nens hi juguen, la gent gran hi passeja, on hi ha fonts, on hi ha espais verds, i crec que això ha estat un gran canvi. On no hi havia comunicació, ara hi tenim un tramvia, i hem de començar a millorar la mobilitat. Per tant, per mobilitat, per zones verdes, i sobretot pel major contacte humà que aquesta obra ens dona, crec que n'hem d'estar molt orgullosos. Avui la ciutat de Barcelona, no només Sant Martí, sinó tota la ciutat de Barcelona, fem un gran pas endavant. Señor Ereu, que le tengo una fotografía, le quiero dar un beso. Venga, que lo tenemos a mano. Ahora que lo tenemos a mano, venga, Bueno, muchísimas gracias por todo. Venga. jo en aquest matí, certament, pel que hem fet i per com ho hem fet, més que mai, em sento orgullós de ser alcalde d'aquesta magnífica ciutat de Barcelona. Visca Barcelona, visca Sant Martí, visca la qualitat de vida. Fiesta de la Gran Vía. Arriba Gran Vía de Barcelona.